Doncs sí, són 4 ja les jornades que l'Andorra encadena consecutivament puntuant. L'empat d'ahir de Granada diu molt perquè el partit clarament va anar de més a menys i l'Andorra va tornar a tenir la capacitat d'aixecar-se després de rebre el cop del gol. Però en tot cas, 4 jornades consecutives puntuant, que es diu ràpid. Si fa una setmana assolíem el rècord de 3 victòries consecutives, que fins ara l'Andorra no ho havia aconseguit a la segona divisió, ahir l'Andorra-Granada va treure un punt que segurament ara val més del que valia ahir a la nit a l'aeroport, quan ens vam trobar amb els jugadors i també familiars de jugadors que s'havien desplaçat fins allà. De fet, ens vam trobar familiars de Josep Sardà, que ens deien ahir segurament a la primera meitat no firmàvem l'empat i a la segona meitat sí que el firmàvem. Això segurament és perquè l'Andorra a la primera meitat va tenir un domini molt més clar, va ser molt més consistent en el seu estil de joc, en la seva manera de jugar, va tenir la capacitat, sobretot, de controlar el partit, una cosa que a la segona part no va passar tant. De fet, jo crec que ja fa un parell de jornades que això passa, que l'Andorra a les primeres meitats és molt més superior i a les segones meitats, quan els rivals s'estiren, quan els rivals creixen, quan els rivals veuen que l'empat no els hi val o veuen que han d'anar per la victòria, aquestes anades i tornades comencen a sorgir i això a l'Andorra doncs, fa que el partit estigui més viu. Jo crec que parlant amb algun jugador ens deia que no els hi desagradava. Jo tinc la sensació ahir que en algun moment del partit els jugadors volien mambo, volien samba, i que a la banqueta Carles Manso estava intentant calmar una mica la cosa, intentant calmar una mica el partit, perquè veia que en aquesta anada i tornada el Granada podia ser molt perillós. Però en tot cas, 4 jornades consecutives puntuant, crec que és molt important posar en valor doncs aquest 10 de 12, és molt important i sobretot el punt d'ahir a Granada valdrà encara més si les properes jornades segueix sumant. Jo crec que l'Andorra ha de fer això. Ara mateix l'Andorra està amb 39 punts a la classificació. Pot acabar la jornada a expenses del que faci avui a les Palmes a 9 o a 10 del play-off, i ho dic no pas per pensar en el play-off, sinó per pensar en que estem més a prop de dalt que de baix, i això és important. Per tant, 39, la setmana vinent l'Eibar, la importància de guanyar a casa l'Eibar, perquè és un rival que el tens per sobre, però que si el guanyessis l'avançaries a la classificació, però sobretot perquè t'acostes a aquella xifra màgica dels 50 punts, que segurament aquest any estarà per sota. Ja hi ha qui ens diu que no hem de fixar-nos en els 50, sinó que seran algun menys, però en tot cas, de moment l'Andorra treballa amb l'objectiu d'arribar a aquests 50 punts que haurien de garantir sí o sí la classificació. Com dic, el partit d'ahir vas anar de més a menys. Vas anar de més a menys segurament també per com va anar la primera meitat. Jo crec que l'Andorra ahir va tornar a demostrar que s'ha fet gran, que ha madurat, que l'equip, tot i que està replet de joves, ha tingut la capacitat d'aixecar-se en més d'una ocasió. Ahir, després de rebre el gol, en un moment en què el Granada no havia fet res, només n'havia tingut una, que Owono treu perfectament, després en parlem d'ell, però reps un gol amb fortuna perquè Imanol li toca la pilota a l'esquena i la pilota s'acaba enverinant. És probablement de les poques accions que se li pot recriminar a Owono, si podria haver fet alguna cosa més o no, no ho sé, em genera el dubte. T'aixeques molt ràpid. T'aixeques molt ràpid amb una acció d'estratègia que el club ens diu que estava treballat, que l'estratègia estava treballada, que Imanol, de fet ens ho diu en el postpartit quan parlem amb ell, no? que li deien, no? Dani m'havia dit que tenia que estar ahí, que ahí podíamos hacer daño. I després el colpeig és espectacular, és imparable. Segurament a l'Andorra de fa 7, 8, 9, 10 jornades no s'aixeca tan ràpid. I si aconsegueix aixecar-se, torna a rebre un cop perquè es torna a desfer. I aquesta consistència és la
la que és tan important. I és una consistència que ha vingut sobretot perquè hem trobat un 11 que, tot i petits canvis, estarà un altre cop consolidat. I m'agrada sobretot que hem sumat nous efectius a la causa. Gent que a principi de temporada semblava que no comptava per res, ara torna a comptar. Penso en Diego Allende, penso en Josep Sardà, penso en Marc Domènech. Ahir fa un veritable espectacle, Marc Domènech, tant quan comença el partit com després quan marxa Sergio Molina i es col·loca ell de pivot. Crec que l'Andorra ahir va tornar a fer una demostració d'aquesta passa endavant que han fet molts jugadors i que li preguntàvem a la roda de premsa a Carles Manso i li preguntàvem si realment era una qüestió futbolística o si era una qüestió simplement mental. I tot i que ell va dir que era de futbol, també va dir que era de cap. I jo tinc la sensació que és més de cap que de peus. O potser sí que és de peus, però és la voluntat de posar el peu, la voluntat d'anar-hi, d'estripar-se a la samarreta quan hi ha una pilota dividida, no? I jo tinc aquesta sensació. Crec que l'Andorra ha tornat a demostrar que pot posar-se al mono de fer feina, al mono de treballar, i que quan ho fa hi ha molts pocs equips que li poden generar sensació de perill, perquè ahir el Granada no genera sensació de perill, tot i que en té unes quantes, Té unes quantes accions aturades i quan el partit està trencat a la segona meitat en té diverses, però no vaig tenir la sensació de patiment en cap moment o de sentir-nos superats. I això és un valor que s'ha de posar. En tot cas, un punt que és veritat que va saber poc, segurament perquè tampoc l'Andorra va generar excessives ocasions clares, manifestes. No en recordo masses, a excepció del gol. I el gol, jo ho haig de dir, jo en directe veig que és falta, des de l'estadi es veu. I si mires la repetició, sí. La Barrieta obre una mica els braços, però la hipotèrmia que li entra, la lipotímia que li entra al defensa del Granada és per fer-nos-ho mirar, també. És per fer-nos-ho mirar perquè la sensació és que en cap cas era falta. I és més, la sensació que tinc i que segueixo tenint és que si no hagués fet el gest dels braços, no s'hagués xiulat la falta, per molt que hi hagués hagut el mateix contacte. I fins i tot diré també que sense el contacte jo crec que la pilota se l'emportava o la Barrieta, perquè tinc la sensació que el defensa del Granada anava mirant amunt buscant la pilota i que no la trobaria en cap cas. No ho sé. És una llàstima que segueixi faltant aquella puntet de gol, però vaja, que crec que el punt jo estic molt satisfet amb sumar un camp com el del Granada, que crec que té molt de mèrit. Jo crec que hi ha altres protagonistes del partit. I que crec que té mèrit que els comentem. Per mi hi ha 3 noms que crec que s'han de comentar. El primer és el de Josep Sardà. Els últims partits que està fent Josep Sardà són descomunals. Són d'aquell Sardà que fa una temporada deia que volia venir a demostrar que tenia el nivell de segona divisió, i crec que els partits que està fent Sardà en les últimes jornades demostren que pot ser un extrem, si no titular, en molts minuts a la segona divisió. És un jugador que treballa, és un jugador que ens diuen que és aplicat, és un jugador que ens diuen que suma, és un jugador que ens diuen que té ganes de seguir millorant, i això té molt més de valor que en alguns casos altres jugadors extrems que poden tenir molt més de talent, però que no són tan aplicats. Penso en Justin i tothom ho diu, tothom ho sap, ho diuen gent del Girona, i ja ens ho deien al principi de temporada. Si és capaç de centrar-se al cap, és molt bo. I és veritat, Justin és extremadament bo, extremadament talentós, i això és una cosa que es té o no es té. Però jo crec que la demostració de Josep Sardà és que sense el nivell de talent o de perplexitat o de capacitat que té Justin de sumar o de superar rivals, li ha guanyat la partida.
li ha guanyat la partida perquè està fent molt bé en les últimes jornades, perquè està trobant porteria, perquè està tenint també generant superioritats, perquè està generant ocasions de gol. A Granada no va trobar el gol, però en va tenir alguna clara i, per tant, crec que s'ha sumat un extrem a la causa i és molt important. És molt important. Crec que l'altre nom que s'ha de sumar és el de Marc Domènech, que li ha guanyat la partida F. Que li ha guanyat la partida F. Que el nivell que està demostrant Marc Domènech és un nivell per voler que es quedi. Per voler que es quedi moltes temporades. Perquè no li guanyarà el lloc a Sergio Molina, és evident, no li guanyarà el lloc. És a dir, parlis amb qui parlis, Sergio Molina és l'home fonamental d'aquest Andorra i ho ha de seguir sent per molts anys, però Marc Domènech pot ser una peça també clau per donar-li minuts de descans a Sergio Molina i que l'equip no se't desmunti. El Sergio necessita descansar, necessita no haver-ho de jugar-ho tot. Que ho jugui tot fins que ens salvem, fins als 50 punts, titular, indiscutible i ja està. Però parlàvem amb gent del club, a Còrdova, Sergio Molina, se li van regalar 6 minuts i l'ha afegit. No va poder descansar més. I sort ahir que marxa, però ja estava pactat, que jugués 60-65 minuts. I Carles Mansó ja ens ho va dir en roda de premsa que no era una lesió, sinó que era una decisió tècnica de que necessitava descansar, que necessita recuperar. És que la càrrega de minuts de Sergio Molina és descomunal. I això es necessita compensar d'alguna manera. I perquè pugui descansar Sergio Molina, hem de tenir la millor versió de Marc Domènech. Sense la millor versió de Marc Domènech, no es pot fer descansar Sergio Molina, i això és molt important, perquè l'equip millora. Jo crec que en les últimes setmanes també, quan l'equip ha fet canvis, en general ha millorat, que és una cosa que no sempre passava. En general, l'equip, o com a mínim, no ha empitjorat la seva versió, no? Que la segona entrada de jugadors, no? Que els jugadors que entraven des de la banqueta no han empitjorat l'equip. I això és molt important perquè et permet mantenir els partits als 100 minuts que duren avui en dia, amb l'afegit i tot plegat, i sobretot també rotar i donar minuts de descans a jugadors, perquè si no et plantes amb 11 jugadors i poca cosa més. I tenir-ne 11 molt bons és important, tenir un 11 molt fix és molt important, però cada cop més hem de començar a pensar en tenir la capacitat, també com a club, entenc, de tenir una estructura una mica més gran i que les segones unitats doncs, puguin també millorar-te a l'equip. I jo crec que el gran nom de Granada és Jesús Obono. I sembla mentida que ho pugui dir, però és que el porter de l'Andorra ara mateix és Jesús Obono. No té més. No hi ha discussió alguna. Per molt que ens agradi Llako, per molt més bo que sigui Llako, que ho segueix sent, el porter de l'Andorra ara mateix és Obono. Serà un porter que no fa les coses com el que estem acostumats, serà un porter diferent, un porter que aposta per un estilisme com a mínim de caire dubtós a l'aeroport, portava unes xancles de color fosforito, vermell, bueno, una cosa una mica estrafolària, però mentre pari, que faci el que vulgui. I ahir fa 3 aturades descomunals. A la primera part, que fa una espagata impressionant, i a la segona part, sobretot la segona falta, la primera potser és més per la foto, però la segona falta fa una mà espectacular. I direm que l'Andorra hi suma un punt, però bueno, nosaltres el vam nomenar MVP i crec que és meritori i just que el nomenéssim MVP del partit. Jo crec que el debat és de justícia que existeixi a la porteria, però també crec que és de justícia que es resolgui amb una afirmació simple, que és que mentre Obono no doni cap argument per canviar-lo, no s'ha de canviar. No s'ha de tocar allò que funciona. I no té massa més història. Si l'11 de l'Andorra funciona, no s'ha de canviar. I per tant, jo crec que d'aquí a final de temporada, si no hi ha cap daltabaix, veurem un 11 consolidat i un 11 que no canviarà massa. I crec que és un debat interessant, ara que queden 12-13 jornades perquè s'acabi la temporada, perquè aquí ja comença a pensar-se en la temporada vinent. Els que es queden, els que marxen, els que volem que es quedin,
els que volem que marxin, crec que això comença a fer xup-xup, perquè segurament l'Andorra, en el moment en què se salvi de manera matemàtica, encara tindrem 2, 3, 4 jornades més d'intentar enganxar-nos al play-off, si és que acaba passant, si és que no s'acaba patint, que no s'hauria de patir, crec que no arribarà i, per tant, hi haurà 3, 4 jornades on tot es deixarà anar. I quan tot es deixi anar, serà quan les peces comencin a moure. I crec que també és important això pel club, de tenir marge, de treballar per la temporada vinent, de començar a planificar amb temps. En tot cas, que el punt de Granada és molt bo, el punt de Granada s'ha de fer bo la setmana vinent, perquè atenció al calendari que li ve l'Andorra, Eibar a casa, rival directe ara mateix, i Cultural allà. Rival que s'ha de guanyar. És a dir, jo deia ahir a la Transmi que afirmava, comptant aquests 3 partits, Granada, Eibar i Cultural Leonesa, fer 5 de 9 o estar per aquí, sumar una victòria i un empat, però avui la sensació que tinc és que es pot guanyar l'Eibar i sobretot s'ha de guanyar la Cultu, no? I això et situa allà, doncs ara mateix estàs amb 39, si guanyes Eibar te'n vas als 41, perdó, 42, i si guanyes a Cultural Leonesa, doncs te'n vas als 45. És la permanència virtual en els propers 2 partits, sobretot perquè després et ve un turmalet. Sense a risc d'equivocar-me amb l'ordre, Màlaga, Cádiz, són 2 rivals que seran complicats, que seran molt complicats. I sobretot que els equips de baix cada cop costarà més. Per tant, els 2 partits que et venen ara, un perquè és a casa i l'altre perquè has de ser molt superior i perquè està en una situació molt crítica, doncs se'ls ha de guanyar, se'ls ha de guanyar. I si més no, guanyar a Cultu em sembla molt més important que guanyar a l'Eibar. Rascar un punt a casa i guanyar també ho puc acabar signant, però crec que el partit important és el de la Cultural Leonesa perquè encara estem en aquesta fase de permanència. I quan arribi aquesta permanència, ja veurem. Doncs ja veurem què passa i ja veurem fins on es pot arribar. L'Andorra avui, ara mateix, està a 9 del play-off. Si guanyen les Palmes quedarem a 10, per tant no haurem retallat cap punt respecte a la jornada anterior, tampoc n'haurem perdut cap. Queden 13 jornades, queda un món, ho hauries de fer extremadament bé. Però escolta'm, l'any passat també es deia que fins a l'última jornada s'havia d'intentar, doncs també s'intentarà aquesta temporada. Primer la permanència, després ja veurem fins on arribem, pas a pas, i que vingui el que hagi de venir, perquè no hi ha un altre. Perquè no hi ha un altre. Doncs res, a veure què cap de setmana, dissabte, 4:15, un quart de 5 de la tarda, com sempre des d'una hora abans, a les 15:15. A un quart de 4 de la tarda ens hi posarem amb la prèvia d'Andorra Esportiu. Però res, ja ho sabeu, que teniu fins dimecres per votar l'MVP, per tant aprofiteu i doneu-vos les nostres opinions. Us llegim també en comentaris. Que vagi bé.